Maria Antònia Oliver estudia el Lila. Dilluns matí. Tenia cap amic a Barcelona? La dona plorosa em va allargar un paper mastegat. Era una lletra decidida, però no gaire culta. Que no patíssim, deia, que no passessin pena per ella i que no la cercassin. El sobre duia matassegils de Barcelona i per això la mare havia agafat el vaixell. És la primera vegada que ha sortit de Mallorca i haver-ho de fer per això, mireu, Déu meu. No, que ella sabés no tenia cap amic a Barcelona, però qui sap, puríssimeta. Ara veia que ignorava tantes coses de sa filla, perquè mai, de mai, no ho hauria dit que fugiria de casa seva d'aquella manera. I si l'han agafada aquesta gent que després les fan fer... I els sanglots li sacsejaven tot el cos. No patigueu, dona, no crec que sigui aquest el cas, va dir na Gerònia, amb una expressió que era d'assegurança per a la mare i de pregunta per a mi. Laura Reyes, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Sabadell.